d'Atura. Hola, Henry. Bup, bup. Com estàs, gos d'Atura? Fantàsticament, Henry. No hi ha res millor que viure en una granja. Cada dia puc veure com surt el sol amb el gall. Jugar a cuit i amagar amb les vaques. Us he trobat. I jugar a agafar amb les papallones. Però hi ha una cosa que encara m'agrada més. Quina, gos d'Atura? El que m'agrada més de tot és anar amb el pastor i ajudar-lo a vigilar el ramat d'ovelles. Caram, deu ser molt divertit, gos d'Atura. Però, i on van les ovelles quan es fa de nit? Les portem totes a la cleda, perquè dormin tranquil·les i còmodes tota la nit. El pastor i jo ens dediquem a cuidar les ovelles i elles, a canvi, ens donen llana i llet. Oi, ovelles? Ovelles? L'hem feta bona. S'han deixat la porta de la cleda oberta i s'han escapat totes les ovelles. Quin desastre! I per acabar-ho d'adobar, sembla que s'acosta tempesta. Què farem ara, Henry? Per què no avises al pastor perquè t'ajudi a buscar-les? Ja ho faria, però és que s'han anat al poble a comprar-se unes botes i no tornarà fins tard. Tant de bo hi hagués un altre pastor per aquí. Acabo de tenir una gran idea, gos d'Atura. Em podria convertir en pastor i podríem anar tots dos a buscar les ovelles. Quina bona idea, Henry! A veure, mira, per fer de pastor és molt important que sàpigues xiular. Ui, doncs malament, Rai, perquè no en sé gaire jo de xiular. No pateixis, Henry. Jo sóc un xiulet de pastor. Els pastors em fan servir per donar ordres als gossos d'Atura quan menen els ramats. T'ho explicarem. Si vols que avanci, has de xiular així. I llavors dir endavant. Si vols que vagi cap a la dreta, i dir passa a la dreta. I si vols que vagi cap a l'esquerra, has de fer... i dir passa a l'esquerra. I què haig de fer si vull que paris? Has de fer... i llavors dir geu. Som-hi, gos d'Atura! Aquestes ovelles han de tornar cap a la cleda. No podem perdre ni un minut. Vinga, a fer de pastor! Endavant, gos d'Atura! Endavant! Passa a l'esquerra, passa a l'esquerra! Passa a la dreta, corre! Molt bé, gos d'Atura! Molt bé! Ho estàs fent molt bé, Henry. Només queda una ovella per portar cap a la cleda. Treu el xiulet i en un 3 i no res la tindrem a la cleda amb les altres. No pot ser, on és? Ostres, no trobo el xiulet. El dec haver perdut per aquí. I ara què farem, gos d'Atura? Doncs només podem fer una cosa. Hauràs de provar de xiular sense. Xiular sense xiulet? Ai, mare! No passa res, Henry. Tu prova-ho, va. Ara ho provo, gos d'Atura. Ara ho provo. Torna-hi, va, Henry. No hi ha manera, no em surt. No et rendeixis, noi, va, que pots. Un últim intent, vinga. Molt bé, d'acord. Va, som-hi! Bup, bup. Perdoneu que arribi tard. He caigut de la butxaca del Henry i m'he perdut entre l'herba alta. Tranquil, xiulet. No cal que pateixis per res. Al final hem pogut portar totes les ovelles a la cleda. I a més, jo he après a xiular. Visca! El dia que el Henry va conèixer un gos d'Atura, s'ho va passar molt bé amb la gent. El dia que el Henry va conèixer un gos d'Atura, va fer molts amics i va estar molt content. Henry! La meva mare em crida, gos d'Atura. Me n'he d'anar. M'ha agradat molt conèixer-te, de debò. I a mi conèixer-te tu, Henry. Gràcies per ajudar-me a dur les ovelles a la cleda. No es mereixen, gos d'Atura. I gràcies a tu per ensenyar-me a xiular. Adéu, Henry. Adéu. Ja vinc, mama!